Hola, molt bon dia, com esteu? Us enviem aquest vídeo perquè aquest 2017 és un any especial per nosaltres. Celebrarem des d'aniversari fent camí en solitari. I estem intentant plegar l'any de concerts i propostes diverses, originals, intentant en certa mesura recordar un poc aquest trajecte, breu encara, però per nosaltres, com us dic, molt significatiu. I com vos diem, estem intentant fer també propostes que estiguin a prop de vosaltres, que sou el que li heu donat sentit i sustenta aquesta curta carrera, si es pot dir així. I ens ha ocorregut una idea, no sé si què vos semblarà. Recordeu aquest disc, el primer, per nosaltres com molt especial. Justament aquesta portada ressenya el que avui en dia venim a celebrar, aquest desaniversari amb les mans obertes. Ens agradaria fer un collage, una espècie de muntatge especial on aparegueren les fotos de tots vosaltres, i fer al final que aquesta imatge siga pública al llarg d'aquest any, i que servisca per a unificar, com us dic, aquestes persones que sou les que li heu donat sentit a la nostra música. Llavors, simplement, vos convidem a participar enviant-nos una foto vostra. Amb el mòbil és molt fàcil de fer, poseu les mans així, amb el vostre somriure o quan tingueu ganes de fer-ho, i ens envieu, ens etiqueteu o les pugeu a les xarxes i nosaltres les descarregarem i farem un poc el muntatge. Intenteu que tinga la màxima qualitat possible i simplement això. Què és el que intentarem oferir-vos a canvi? Doncs imagina que a tots és impossible poder aportar. La música esperem que sigui sempre universal, però els detalls aquests, al llarg de cada mes farem algun sorteig. Aquestes se'ns ha ocorregut la possibilitat de regalar-vos 2 entrades i un sopar amb tots nosaltres. Igual a algú no li fa massa gràcia tindre que compartir taula amb nosaltres, però ho fem de molt bona gana i amb moltíssima il·lusió. Així que si teniu ganes, envieu-nos les fotos, com vos dic, tindrem de plaç una quinzena de dies, ara ho posarem al Facebook i a les xarxes fins a quin dia teniu, i ens envieu. I com vos dic, entre tots els participants sortejarem aquest sopar al concert que vosaltres elegiu, en el format que vosaltres elegiu, i tindreu 2 entrades també disponibles. Sé que són coses simbòliques, però ens agrada fer coses per estar amb vosaltres. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i esperem que el camí siga llarg i en 10 anys tinguem la possibilitat de poder fer tantes cosetes més, perquè tindrem molts moments compartits que recordar. Una forta abraçada. Moltes gràcies.